aquest acte de presentació d'una obra important, en parlarem llargament. A més a més, voldria també remarcar que com a secció d'Arts i Lletres de la Fundació Bosch i Cardellach ens fa molt de goig presentar aquest volum 7è dedicat a la literatura contemporània, aquest període que va del 1922 al 1959, són 4 dècades, molt importants, molt importants, ara en parlarem. De fet, aquesta presentació és un primer acte dels que com a secció d'Arts i Lletres de la Fundació Bosch i Cardellach volem oferir a la ciutat de Sabadell. Ja avanço que la setmana que ve, el 27 d'abril, farem el Dia de l'Autor, dedicat al poeta, traductor i editor Antoni Clapés. Segurament ja us arribarà la informació, si no us ha arribat ja. I a més també tenim previst un acte d'homenatge al Alfons Borrell, pintor. Vaja, que tenim moltes ganes de fer coses i a veure si aconseguim doncs, de servir, és el que volem fer, servir culturalment a la ciutat. No? Deia que aquesta història de la literatura catalana, aquest volum 7è, que està dedicat a la literatura contemporània del 1922 al 1959, és una obra important i certament crec que té aquesta categoria. Tant aquest volum 7è com els altres 6 ja publicats, i un que manca per editar, em sembla que Àlex... Tu dirigiràs, que sí? Dos, puc dir. Ah, ara seran dos? Puc dir que són dos. Amb el que o sigui, hi haurà un 8è i un 9è. Molt bé. Doncs això. 6.000 pàgines de la història del... Quasi 6.000 pàgines. Molt bé, molt bé. Doncs bé, realment no és això. Doncs és una obra que està en edició. Imagino que ben aviat tindrem aquests dos volums i llavors es completarà aquesta història de la literatura catalana que ve a, d'alguna manera, cobrir un buit que existia des del famós, de la famosa història de la literatura catalana de Riquer, Comas, Moles, no? En què molts hem estudiat i hem après molt de literatura catalana, però calia una revisió perquè doncs, han passat molt de temps, hi ha hagut molts estudis, hi ha hagut el que en diríem doncs, tota una sèrie de recerques que han fet aportacions interessantíssimes i per tant ja tocava de fer aquesta nova història de la literatura catalana. A mi em fa molt present aquesta història de la literatura catalana un eslògan publicitari que la revista d'ací d'allà va fer popular quan va publicar el Diccionari General de la Llengua Catalana, conegut com el Diccionari Fabra. Perquè la publicitat va presentar aquest diccionari, el Diccionari Fabra, de la següent manera. Hi havia, van presentar una fotografia artística d'una sèrie de diccionaris en formació de tauler d'escacs, aquelles fotos gairebé una mica expressionistes de l'època, dels anys 30, i hi havia un eslògan, i l'eslògan era l'eina de treball de tot català culte. Clar, jo crec que aquest eslògan podria servir també per a aquesta obra, no? Ara potser canviaria treball per coneixement, això que aquesta paraula que sembla que alguns capos, per dir-ho d'alguna manera, d'educació detesten, el coneixement, no? Doncs bé, seria, ara potser podria ser treball i coneixement, no? Les dues coses, no? Ara podríem fer un eslògan com aquest llibre és l'eina de treball i coneixement de tot català culte. I ho és, certament. Avui, per tant, volem dedicar atenció especialment a aquest volum 7è, aquest volum que, com us deia, cobreix 4 dècades molt importants. Alguns han dit que aquesta és una veritable època d'or, edat d'or de la literatura catalana. Penseu que al llarg d'aquest període de 4 dècades, diguem-ne que agafen solidesa escriptors que han esdevingut grans factòtoms de la literatura catalana, però que fan que la literatura catalana tingui aquest element universal, que la fa universal, no? Noms com Carles Riba, J.B. Foix, Josep Pla, Josep Maria de Sagarra, Salvador Espriu, Pere Caldés i Mercè Rodoreda, són autors que apareixen en aquest volum i que són estudiats d'una manera molt completa, molt, molt eficaç. Per tant, aquests anys decisius i culminants de la literatura catalana i contemporània tenen en aquest volum una actualització a partir dels estudis que han anat apareixent els últims anys i avui aquí a la Fundació doncs, hi són per parlar-ne Àlex Broch,
que és el director de l'obra, dels diferents volums de l'obra, Jordi Marrugat, que és el director dels volums 6è i 7è de la literatura contemporània. Per cert, que el volum 6è, l'anterior a aquest, és dedicat al modernisme, al noucentisme i les avantguardes, i la Maria Campillo, que també ens acompanya, és l'autora dels apartats dedicats a la narrativa dels anys 30, a la literatura de la guerra i l'exili, i a Mercè Rodoreda. Voldria remarcar que Jordi Marrugat signa aquests dos volums juntament amb Jordi Castellanos, que fa uns anys va morir i que va ser un gran mestre per a tots nosaltres, i que jo crec que el seu mestratge és molt present en aquesta obra. Això, en tot cas, en Jordi Marrugat ens ho podrà acabar d'explicar, però sens dubte que aquests dos volums vagin signats tant pel Jordi Marrugat com pel Jordi Castellanos és veritablement perquè Jordi Castellanos va contribuir en vida molt a que aquesta obra fos una realitat. Comencem, en tot cas, amb la intervenció d'Àlex Broc, que és crític literari, assagista, escriptor, professor universitari i editor. Ens parlarà del sentit, la raó, la configuració de l'obra general dels volums d'aquesta història de la literatura. Gràcies. Ens hem repartit, com sempre, i és normal, les funcions. Per tant, la Maria Campillo i en Jordi Marrugat parlaran directament del volum 7è. I jo us explicaré probablement algunes referències, algunes que poden tenir sentit d'informació i altres que ja són més directament d'història literària, per centrar la raó i l'interès del projecte. De fet, jo estava tancant la direcció del Diccionari de Literatura Catalana del 2007 i el director editorial d'Enciclopèdia, em recordo, Jesús Giral, a vegades hi ha noms que no sabem qui són i són capdals per moltes de les coses en el món de l'edició. Hi ha noms que potser no coneixem, però que gràcies a ells s'han pogut produir projectes importants. Aleshores, Jesús Giral és un d'aquests personatges i em va fer aquesta pregunta. Àlex, és convenient, és oportú, és necessari, és útil que es pensi en una nova història de la literatura catalana? Naturalment li vaig dir que sí. Això era el 2007 i estàvem acabant el Diccionari de la Literatura, que va sortir el 2008. En pocs mesos el projecte estava sobre la taula i va començar el procés. He de dir que la primera persona amb la qual jo vaig parlar per proximitat d'anàlisi històrica va ser el Jordi Castellanos. És per proximitat. No sóc medievalista, sóc presentista del XX i el qui tenia més a prop era el Jordi Castellanos. Va ser la primera persona amb la qual jo vaig parlar per posar en marxa el projecte. Perquè el projecte no podia ser com havien estat els dos anteriors i el Joaquim Moles deia grans catedrals, és a dir, grans catedrals fetes per un personatge, per un autor, sinó que en aquest moment segurament era necessari ja que fos un gran equip que portés endavant tota l'obra. Aleshores, jo vaig dissenyar el projecte, el vam establir i cada etapa havia de tenir els seus directors. Lola Badia s'ocuparia de la part medieval, Josep Solar Vicenç del 16 al 18, després explicaré com i per què, i Domingo i Cassany, Enric Cassany i Josep Maria Domingo de la part del 1800, el 19 passava a dir-se 800, com les històries de la literatura italiana, i amb en Jordi Castellanos vam estar establint el que seria el segle XX i el segle XXI. Aquest va ser, diguem-ne, l'inici del projecte. El projecte, i aquests són aquests secrets editorials que no tenen potser importància literària però que ajuden a entendre què hi ha en un editorial, el projecte d'Enciclopèdia, aquesta història havia de ser una història il·lustrada, és a dir, d'aquestes grans obres que Enciclopèdia Catalana venia porta a porta i per tant havia de tenir una riquesa. Jo tinc els projectes, les maquetes, i són d'una bellesa extraordinària en quant a reproducció de textos medievals, d'imatges medievals, de totes les èpoques. Però llavors hi havia el doble temps, és a dir, la gran història que es venia o s'hauria de vendre en volums d'un molt més cos que aquest, i després la versió acadèmica i universitària d'ús més proper. Això es va produir en el 2008, va ser la gran crisi econòmica i el projecte ja s'havia invertit molts diners, l'Enciclopèdia havia invertit molts diners, i aleshores això va quedar aturat perquè era impossible tirar endavant. Recordo
les meves discussions amb el director general, la gent sentia els meus crits dient paralitzes l'obra però no em dius si es desencadenarà, si congeles l'obra però no em dius si es descongelarà, i va haver-hi uns moments crítics perquè el projecte el pogués tirar endavant. A mi em va tocar fer no solament de director literari del projecte sinó de director comercial i vaig haver d'anar trucant perquè el projecte havia quedat aturat. Aleshores vaig haver d'anar trucant portes a Barcino i a Ajuntament, no cal explicar com i per què, però es van sumar del projecte i doncs, tres editorials van poder apostar endavant aquest projecte que havia d'assumir la versió B. La versió B és la que tenim avui sobre la taula, que l'única diferència és que ha perdut les imatges però no el text, és a dir, té la mateixa quantitat de pàgines i d'espais que tenia la que havia de ser la gran obra. És curiós perquè el món editorial a vegades desenfoca, però no té menys, i aquesta us sorprendrà, no té menys informació ni espais ni caràcters que Ariel. I això sembla estrany, perquè Ariel té uns blancs de perfil, té unes imatges i llavors està comptat i en quant a quantitat d'informació de caràcters, aquests caràcters que hem de lluitar amb els autors perquè no es passin, perquè si es passen el volum és més estret del que pot ser i llavors hem de dir, has de retallar per aquí i per allà, i això els ha posat molt bé perquè ha portat, en fi, a ser una altra història, perquè ja dic, història n'hi ha moltes, i que per tant l'editor ha de controlar les seves extensions, doncs jo puc dir, vaig demanar que es comptés i per tant és, ara no ho he tingut a mà, però quan inicialment eren 8 volums, estàvem en paret, potser estàvem una mica per sota d'Ariel. Però ara, amb aquest 9è volum, sobrem, o com a mínim segur que estem igual que Ariel. Per tant, a vegades penses, oh, aquesta distància a nivell d'informació no perd res. Aleshores, evidentment, el projecte, quan vam dir que sí, quan es va produir aquest acord entre les tres editorials, quan es va poder posar en marxa tot el projecte. Què estàvem fent o què intentàvem fer? Doncs intentàvem fer el que s'ha dit, és a dir, o el que deia la Maria Campillo, i abans havíem parlat, i tal com es va dir. Estàvem fent una estructura d'estat. Es va presentar el 2013 al Saló de Cent, el primer volum, en aquest moment el Trias era el de l'alcalde i l'Artur Mas era el president. I era el moment en què el concepte d'estructura d'estat estava ben viu i nosaltres sabíem que estàvem construint el que podia ser aquest capital simbòlic que és tot un referent de la història de la literatura. Aquesta és la realitat. La realitat és que hi ha una història de les històries, que a vegades no es té present, però hi ha una història de les històries. Si teniu accés al volum primer, jo tinc allà el pròleg que explico algunes de les qüestions que estic presentant ara aquí, i en allà ja hi ha la referència d'un bibliogràfic del que pot ser ja una història de les històries, és a dir, com s'ha anat configurant la interpretació, el relat històric de la literatura catalana amb referències de llibres, d'entrades de diccionari, etcètera, etcètera. Aleshores, el que sí que cal dir és que el concepte d'història del segle XIX, és el segle XIX en tots els nivells que comença a configurar la història del que sigui, és a dir, de la qüestió, perquè el concepte de literatura, la Lola Badia, per exemple, el Solar Vicenç, en els seus espais, segles i capítols, van dient que el concepte de literatura no és el que nosaltres avui tenim. Nosaltres pensem que els medievals deien poesia, novel·la i teatre, deien poesia, la poètica d'Aristòtil, allà la poètica d'Aristòtil era la ficció i la història era la història, i el concepte de poètica o poeta agafava tots els gèneres que avui els tenim separats i els tenim ordenats. Per tant, el concepte de literatura ha evolucionat i es construeix com a història del segle XIX. Pel que fa a la literatura catalana, Milà i Fontanals és el primer que intenta configurar una interpretació de la història de la literatura catalana, identificant el nom, llemosí català, per tant un primer concepte terminològic ja estava en joc, i la primera definició històrica és de Rubió i Lluch, 1901, en un llibre sobre la literatura espanyola, i allà ell té un capítol en castellà, té un capítol dedicat a la literatura catalana, que fixa la interpretació que ha regit la història fins a aquesta història, que és els tres grans moments, plenitud, decadència i renaixença. Que és l'època medieval, la plenitud, el segle d'or, el segle XV, el literari,
aquest moment, i després ja ve el segle, el concepte de decadència, que és decadència perquè hi ha una renaixença, és a dir, els renaixentistes, per definir-se com a afirmació, han d'advenir d'una part, diguem-ne, de pèrdua, i doncs ells són els que construeixen el concepte de decadència, però és decadència perquè en aquell moment no coneixien, havia hagut l'11 de setembre, la guerra de successió, Catalunya havia perdut els seus poders polítics i es coneixia molt poc el que hi havia, i encara no es coneix tot el que hi ha en els arxius sobre aquesta etapa. Aleshores, en aquell moment, doncs aquest concepte que jo en el pròleg meu dic trinitari, que sembla un concepte cristià de naixement, mort i resurrecció, és a dir, sembla que estiguem parlant de la vida de Crist quan parlem de la història de la literatura catalana, perquè hi ha una naixença amb una gran fortalesa, hi ha una mort, que és aquest concepte de decadència, i hi ha una resurrecció, que és la renaixença. Aquest concepte, aquesta visió triple, és la que ha dominat sempre, és a dir, en tots els processos de les històries anteriors a aquesta. I, per tant, la tensió, decadència, renaixença, és una tensió interpretativa de la història de la literatura catalana que ha dominat. I les diverses històries ho han fet, fins i tot Riquer també. I el Riquer, que en el 1947 fa un resum de la història de la literatura, les últimes pàgines, editades per l'Ajuntament de Barcelona, les últimes pàgines parla de decadència, i aquest concepte el porta i marca la història d'Ariel. La història d'Ariel és una història en la qual el concepte de decadència és, hi ha la part medieval, la plenitud, la decadència en Tragicomes, i a l'any 61, en un llibre del segle, si no recordo malament, de Joaquim Moles, allà hi ha dos capítols en el qual Moles comença a qüestionar aquest concepte de decadència i en lloc de ruptura comença a parlar de continuïtat. Però les grans, i passo ara als precedents d'aquesta història de les històries, aquesta història, per volum, i per extensió i per pàgines, té dos antecedents, que és el que Rubió i Balaguer, fill de Rubió i Lluch, fa en castellà a l'any 46 amb una història de les literatures hispàniques de Guillem Díaz Plaja. Guillermo, a vegades doncs, cal dir Guillem, perquè evidentment ell podia haver oblidat aquesta qüestió, i en canvi va demanar que es fes aquesta història de la literatura catalana. Rubió i Lluch fa una història en castellà a l'any 46, aquesta història hispànica es publica entre el 46 i el 58, si no m'erro, més o menys, però només arriba fins al segle, a meitat del XIX, fins als Jocs Florals. Per tant, que traspassés els Jocs Florals, la primera història de gran magnitud de Rubió i Balaguer no ho fa. La que ho fa és la d'Ariel. Per tant, la primera que arriba a la contemporaneïtat és la d'Ariel i la segona és aquesta. Aleshores, hi ha això que estic dient, i Martí de Riquer l'any 64 publica els tres grans volums de la història medieval. La història d'Ariel s'ha de tenir en compte que nosaltres diem 86-88, però el que hi ha de la part medieval és del 64, i el Riquer no el va canviar, no el va tocar, no el va reformar. Per tant, la història d'Ariel de l'etapa mitjana, de l'edat mitjana, arriba fins al 64. Bibliogràficament. No pot assumir encara la riquesa i ampliació de la bibliografia que es produeix després del 64, perquè ell, no repeteixo, no l'actualitza quan es publica el 86-88. Com es segueix el concepte de decadència, i Joaquim Moles, amb tot un equip de col·laboradors d'alumnes seus, doncs s'actualitza fins l'any 88, que és el moment en què es publica, i per tant, a partir del 88 no existeix, diguem-ne, cap estudi, i no pot existir perquè arriba fins on hi ha l'edició. Bé, doncs el que pretén aquesta història és reformular, ja s'ha dit, es produeix una riquesa de bibliografia extraordinària del moment en què entra en l'ensenyament i a la universitat i comencen a aparèixer càtedres de literatura catalana, una bibliografia que enriqueix, transforma i canvia molt els conceptes. No us explico, podria explicar detalls de les aportacions que s'ha significat. Per tant, la història actual nostra, la història de la nostra generació, és una història que actualitza tota la bibliografia que s'ha produït i arribarà fins al 2010 o 2012, encara està en procés de definició,
hi ha alguna raó que podria explicar per què pot ser el 10 o pot ser el 12, entre altres Jaume Cabré, perquè la novel·la darrere del Jaume Cabré és del 12 i sembla difícil oblidar que aquesta novel·la pugui existir. Per tant, potser pot arribar no al 10, que era inicialment previst fins al 10, sinó que pot arribar fins al 12. Aquest seria unes raons que podríem ampliar i explicar, però jo també, sempre que faig una presentació, que parlo amb la premsa, m'agrada molt indicar el que acabo de dir, és a dir, a vegades tenim una concepció, no vergonyant, però crítica a nosaltres mateixos sobre el nostre propi treball intel·lectual. Aleshores, jo sempre dic, mireu la bibliografia que hi ha darrere d'aquests volums, perquè hi ha un treball, un saber, un coneixement i uns estudis impressionants. Igual com el diccionari de literatura que he esmentat abans, que surt el 2008, en aquest diccionari hi ha una bibliografia d'històries de la cultura, de diccionaris, llibres bibliogràfics, de referents a internet. Vull dir que el treball ocult, que no són els creadors, que són els que es emporten la foto, la imatge, la premsa i la televisió, sinó aquells que des de l'acadèmia, des del coneixement, des de l'estudi, estan fent un treball de recerca i d'investigació, és impressionant. Aleshores, doncs, aquestes bibliografies del final, a la vegada, en molts casos, representen la bibliografia intel·lectual de molts noms. Jo li vaig dir a la Maria, i ja m'ho havia apuntat, tens en aquest volum 52 entrades de referència del teu treball intel·lectual. I ella després, quan ho has dit. I eren 52, no sé si... Per tant, la senyora Campillo està explicada en aquest llibre tot el treball que ella ha fet, i com ella, molts, dels quals no sabem ni tenim coneixement del seu rostre, i en canvi estan, i a més, de les revistes, de la bibliografia del llibre, impressionant. Aleshores, és aquesta aportació bibliogràfica que s'ha produït en les tres darreres dècades el que ens ha permès a nosaltres fer el que és tota una història, que és revisar, actualitzar, en el pròdic, i tota història dialoga amb les anteriors històries. Som fills de la tradició que ens precedeix, Riqué Comas Moles, Balaguer, Rubió Balaguer, Rubió Lluc, etc. La història de les històries, que és un tema que segurament aquest nou volum és per poder ampliar i donar una visió no positivista de la història únicament, és a dir, les històries són època, autor, obra, estil, etc. Aleshores, un concepte actual, modern, obert de la història dona molts més temps per introduir. I segurament la història pot acabar amb un últim capítol que sigui història de les històries. És a dir, aquesta reflexió que jo ara he precipitat aquí, que pugui ser explicada per dir la història també crea un gènere, també crea una tradició i també crea, diguem, un treball. Sé que m'he passat, demano excuses, però potser el millor... jo voldria acabar amb aquesta imatge d'optimisme, de dir hi ha molta feina feta, que l'està fent molta gent, de la qual a vegades no sabem ni qui són ni on estan, però que sense el seu treball, és a dir, el llibre, la història, no solament són 70 professors, he dit de 5 a 6.000 pàgines, però 70 professors de les universitats, però a més d'aquests professors que signen, darrere hi ha una bibliografia de molts noms que estan treballant per configurar el relat històric de la nostra literatura. Molt bé, gràcies. Tot seguit, intervindrà el Jordi Marrugat, que és crític literari, editor, professor Serra Unter de Literatura Catalana a la Universitat de Barcelona. Ens parlarà dels volums 6è i 7è que ha dirigit, i especialment es referirà als capítols sobre poesia, o simbolisme, per exemple, un concepte, i sobre Carles Riba, també. M'atreviria a demanar-li, si pot ser, algunes consideracions sobre la poesia de Pere IV, per una qüestió sabadellenca, i també sobre el grup de Sabadell, perquè ell l'ha treballat molt i, per tant, té moltes idees al respecte. Endavant, Jordi. Molt bé. M'apunto la petició per la festa. Molt bé. Sí. Doncs, sí, jo parlaré una mica dels dos volums, dels dos en conjunt, perquè, de fet, aquests dos volums, el 6 i el 7, que van des del modernisme fins a l'any 59, estan molt relacionats. De fet, hi ha unes coses que s'expliquen en un volum però tenen les conseqüències en l'altre, igual que en el segon volum hi ha uns... Per exemple, el capítol de Josep Carner està en el volum 6, però Josep Carner actua sobretot també als anys 20, 30, 40, 50, 60, que són part del volum 7, vull dir que són processos que van molt junts i han estat pensats de manera conjunta. Per tant, parlaré una mica dels dos després d'aquesta introducció general que ens ha fet l'Àlex Broc.
Jo vaig entrar aquí com a redactor, de fet, el Jordi Castellanos em va contactar des del principi, però després, a mesura que van avançant el projecte i les seves circumstàncies personals van ser les que van ser, tinc notat que és el 2012 l'any que em va contactar per ajudar-lo en la direcció. Ell em va dir, doncs seràs codirector, i jo li vaig dir, no, jo t'ajudaré, tot el que vulguis, però no em posis de codirector. I ell, que no tenia aquesta cosa del classisme i de jo soc superior als altres, ni res d'això, va dir, no, si entres, entres com a codirector, al mateix nivell que jo. Dic, bueno, doncs va. I aquí em vaig quedar el 2012, és a dir, hem estat 10 anys de feina, i la gent que ha viscut amb mi aquests 10 anys, que estan quasi tots per aquí, saben que han estat 10 anys de feina, eh? Es va paralitzar durant la crisi, però jo vaig continuar treballant, i això ha estat una cosa molt gratificant per tot el que he après i el que he pogut fer, però alhora bastant terrible, perquè són 10 anys de feina intensa i de treballar molt. Aleshores, jo quan vaig entrar, doncs això, els dos volums estaven dissenyats per Jordi Castellanos, que és el gran especialista en la literatura d'aquesta època. Llavors, l'únic que m'ha tocat a mi és anar adaptant aquest disseny als diferents petits problemes que hagin pogut anar sorgint, i sí, hi ha hagut alguns canvis en funció dels descobriments que fèiem alguns redactors, d'adaptar el projecte ideal a les circumstàncies reals, però el conjunt del projecte s'ha anat realitzant tal com el va dissenyar ell, que és el gran especialista. Llavors, des del principi ens vam plantejar, doncs això, hi va haver debats, sobretot amb en Jordi Castellanos al principi, i després, quan ell malauradament va morir, amb la Maria Campillo, amb el Josep Maria Balaguer, no sé si el recordes, jo el recordo bastant, no? Després va tornar a debatre, no? Que tenia sentit fer una nova història de literatura catalana, aquests dos volums, aquesta època que ja estava explicada a l'Ariel. Aquesta serà la primera cosa de la que parlarem, aquests debats que vam tenir i en quin sentit ens hem plantejat fer-ho i què és el que hem volgut explicar. I com ens vam plantejar fer una història de literatura catalana. Què vol dir fer una història de literatura catalana? Perquè també amb això hi ha bastanta confusió, he pogut veure en alguns moments de la recepció d'aquests volums. D'entrada, una història de la literatura catalana no era una llista d'autors. La llista d'autors ja la teníem, veníem de fer el diccionari de la literatura, i molta gent el primer que fa quan veu una història de literatura catalana és anar a l'índex de noms, a veure si aquest autor que a mi m'agrada tant surt o no surt. Doncs potser no surt, perquè la intenció no és fer una llista d'autors i que surtin tots els autors, eh? No és una història dels autors catalans, no és un diccionari de literatura que ja l'havíem fet. Per tant, potser no surt, o potser aquell autor que a algú li agrada tant ocupa dues pàgines en lloc de 10, i aquell altre autor que a aquesta persona no li agrada ocupa tot un capítol, i el que no li agrada ocupa tot un capítol, aquell que li agrada tant no surt. I aquesta gent s'enfada molt, eh? Però és que una història de literatura no és això, no és agafar un conjunt d'autors i donar-los unes pàgines i uns capítols. Això ho vam descartar des del principi, eh? De fet, hi va haver una idea bastant terrorista, que a mi m'agradava bastant però que no ens vam atrevir a dur-la a terme, que era eliminar els capítols d'autors. Per això ja no vam atrevir-nos, a més el Castellanos ja ho havia dissenyat amb els capítols d'autors, ja s'havia pactat, i és, que hi hagi capítols d'autors està bé, perquè de fet la gent els busca, els autors més importants, i t'explica bé tota la contribució de l'autor. Però va sortir aquesta idea i a mi m'agradava bastant. De fet, Paul Valéry té una idea de fer una història de literatura, d'una història de literatura sense noms, sense ni noms d'autors, perquè la idea és aquesta. Una història de literatura és una cosa que construeixen uns individus que tenen nom i cognom, efectivament, però construeixen una cosa que els depassa com a individus. I per tant, el que volíem explicar era aquest relat construït per tota una sèrie de gent, però que construeixen una cosa que va més enllà d'ells com a individus i que anomenem literatura. Per tant, en un moment es va plantejar la idea de no fer capítols d'autors, perquè al final, si l'aportació de Josep Carner, per exemple, és inventar el postsimbolisme, és que ja s'explica el postsimbolisme, i Carner queda explicat en explicar el postsimbolisme, que és la poètica general que es construeix. Però era una idea massa terrorista, eh? I llavors vam acceptar algunes convencions, com és aquesta dels capítols d'autors, per comoditat i per acceptar aquestes convencions més o menys establertes. Però explico la idea perquè és una idea que va sorgir arrel d'aquests debats i d'aquesta idea que una història de literatura no anem a buscar els noms i els individus, anem a explicar la literatura. I com l'expliquem? Li diem història de la literatura, però això no vol dir, i és trist que encara s'hagi d'estar dient això avui dia, no vol dir que agafem els textos com un document històric. És de la literatura, nosaltres volem explicar la història de la literatura. La part història el que ens dona és l'articulació del relat, però no la lectura del text com a explicació d'un moment històric. La lectura del text es fa en tota la seva riquesa articulat amb aquest relat històric general.
Per tant, història de literatura, ja ho ha explicat també Alex Brock, no volia dir una història positivista. No és la història de la literatura del segle XIX, que hi ha molta gent que es pensa que els historiadors de literatura encara vivim al segle XIX i no hem viscut el XX i el XXI, i no és així. Història de literatura, actualment, vol dir una actualització que està molt allunyada de la creació d'aquesta disciplina en el positivisme del segle XIX. De fet, això, la història l'únic que dona és el relat articulador a partir del qual s'integren diverses disciplines, i crec que és molt clar llegint aquests volums que és una història de literatura interdisciplinària, que és una mica el que ja planteja als anys 60-70 Raymond Williams amb el materialisme cultural, que és probablement la metodologia que va influir més en Jordi Castellanos i que a través d'ella ens ha arribat a tots, però que a més combinem amb altres disciplines. Per tant, teníem clar que no era una història dels individus, no era una història positivista, no era una història de biografies, i que els textos, evidentment, no són només un document d'un moment històric, són literatura, per tant, depassen l'exemplificació de qualsevol aspecte històric del moment en què van ser produïts. Aleshores, què és el que volíem explicar? A vegades dius això i dius, llavors què voleu explicar? Perquè si no voleu explicar això, no, volem explicar tot això, però integrat amb aquest estudi històric el que s'explica són aquests moviments col·lectius que acaben generant això que anomenem literatura. És a dir, les poètiques, la manera com es construeix una nova idea dins del que tradicionalment s'anomena literatura. Les formes literàries, la literatura és també forma, i com aquestes formes es van transformant en funció de processos històrics. Per això és una història. Però aquests processos històrics generen unes formes que transcendeixen la mera història o la mera dada cronològica. I per tant volem explicar totes aquestes transformacions i els debats que generen. És molt important perquè això genera una sèrie de debats públics, una sèrie de debats d'idees, que la millor manera d'explicar-los és articular-los històricament, però que no depenen tant de dir aquest individu ha dit això, sinó de la idea que ha portat aquest individu o un conjunt d'individus. Per tant, aquesta era una mica la idea. Llavors, això, doncs, quan et trobes, bueno, aquestes lectures que són vàlides, perquè al final vens del llibre i cadascú llegirà com vulgui, no? Però quan trobes, oi, aquest autor que a mi m'agrada tant només té una pàgina. Bueno, la intenció no era explicar aquest autor que t'agrada tant, sinó explicar una cosa en la qual ell ha contribuït i que el depassa com a autor, que és la literatura. Però una mica aquesta era la idea general del que s'havia d'explicar. Per tant, que ningú s'espanti, doncs això, si agafa els volums i el seu autor favorit només ocupa dues pàgines, no passa res. L'important és que quedi explicat aquests debats, aquestes poètiques, aquestes formes. Llavors, explicar això del modernisme a l'any 1959 tenia sentit, perquè això havia estat més o menys explicat ja en una història de literatura anterior, la d'Ariel, dirigida per Joaquim Moles. Això és una altra cosa que, evidentment, s'havia de plantejar. D'entrada, per què del modernisme al 59? Vam posar aquestes dates. El primer volum és modernisme, noucentisme, avantguardes, que queden delimitats per unes posicions col·lectives que són aquests moviments. I el segon volum vam estar buscant títol durant molt de temps, ja en Castellanos ja donava voltes a quin títol posar, i al final vam optar per la data cronològica del 22 al 59, perquè realment costa molt trobar un terme global per aquest període. I encara que els anys 22 i 59 marquen molt bé dos canvis molt grans en la història de literatura. El 22 hi ha la Conferència Nacional Catalana, que és l'escissió que es produeix dins de la Lliga Regionalista dels intel·lectuals i els escriptors que decideixen fundar el seu propi partit. I això vol dir que el noucentisme desapareix. Es trenca el pacte, l'aliança entre intel·lectuals i escriptor, entre intel·lectuals i polítics, i que és el que havia definit el noucentisme. En trencar-se aquest pacte, el noucentisme queda trencat. A més, el 23 comença la dictadura de Primo de Rivera, per tant es fa impossible l'actuació política institucional catalanista i per tant el noucentisme desapareix completament. Per tant, el 22 marca un any en què comencen uns processos diferents i el 59 és un any més simbòlic, és l'any de la mort de Carla Riba, de fet el volum 7, és això del 22 al 59, el 59 és per la mort de Carla Riba, però s'expliquen tots els processos que defineixen aquests anys que molt sovint arriben als anys 60, 70 i fins i tot 80. Per tant, de pas al 59, però 59 és l'any simbòlic en què moren definitivament amb Carla Riba com a emblema una sèrie de debats literaris, aquests debats col·lectius que volíem explicar, acaben.
el 59, Carles Riba'ls encarna, mor el 59, és un any en què el realisme històric ja comença a agafar molta força i suposa un tipus de debats diferents. Aleshores, realment, tots aquests debats que marquen els anys 20, 30 i 40, 50 queden tocats de mort el 59, per tant, és un any simbòlic perquè es depassa, però és un any definidor d'aquests canvis generals que estan passant. Llavors, dins d'aquest marc, tenia sentit fer això? Doncs sí, tenia molt de sentit, i per això ho hem fet, si no, no ho hauríem fet. Tenia molt de sentit perquè per algunes coses que ja s'han dit, tenia sentit perquè hi havia molts estudis nous d'aquesta època, tant del modernisme i el noucentisme, que havien quedat força ben fixats en l'Ariel, però tot i així s'havia continuat investigant molt, principalment en Castellanos mateix, que va escriure molts capítols sobre el modernisme a l'altra història de la literatura catalana, i va seguir tota la seva vida investigant i aportant novetats sobre el modernisme. I per tant havia descobert moltes coses ell mateix, i per tant tenia sentit amb tots aquests nous descobriments i aquesta nova bibliografia i aquests nous estudis posar al dia aquests descobriments que s'havien fet. I després hi havia també noves lectures d'obres literàries que primer no s'havien llegit tan atentament, i al llarg dels anys 80, 90 i principis del segle XXI s'han llegit molt més atentament, noves descobertes de documents, i per tant tot això feia que realment tingués sentit fer-ho, encara que algunes coses haguessin quedat ben fixades a l'àrea. Que és una mica el que voldria explicar. Què és el que havia quedat ben fixat o no tan ben fixat a l'àrea i què porta de novetat això. D'entrada, el volum 6, que és el primer que vam dirigir amb Jordi Castellanos, Modernisme, Noucentisme, Avantguardes, aquest, de fet, era el més fàcil i alhora el més difícil. El més fàcil perquè hi havia el modernisme i el noucentisme que, efectivament, a la història de la literatura catalana anterior havia quedat ben fixada. S'han anat fent molts descobriments i moltes lectures noves, però havia quedat prou ben explicat el modernisme com a moviment i el noucentisme com a moviment. Això feia que fos relativament fàcil i alhora difícil, perquè s'havia d'explicar incorporant les noves novetats i d'una manera diferent. Aleshores, una manera clara que vam tenir parlant primer amb en Jordi Castellanos i després ja ho vaig acabar consolidant va ser introduint-hi les avantguardes. Llavors és modernisme, noucentisme, avantguardes, destacat així en el títol, perquè de fet la participació de la literatura catalana a les avantguardes no s'entén sense el modernisme i el noucentisme, perquè inicialment són alguns modernistes que queden apartats del noucentisme, comencen a descobrir les avantguardes i s'integren a les avantguardes o en donen notícia, i d'altra banda hi ha Salvat Papasseit, que no s'entén sense el noucentisme, perquè tota la seva participació a les avantguardes es produeix com a resposta al noucentisme i, per tant, s'ha d'explicar en relació amb aquests altres moviments. És a dir, les avantguardes són una sèrie de moviments internacionals que no tenen una recepció passiva en la nació en què hi participa, com la catalana, sinó que la literatura catalana, com les altres, el que fa és participar en la construcció d'aquests moviments que són internacionals des de les especificitats nacionals. L'especificitat nacional era el noucentisme, i la literatura catalana participa en la construcció de les avantguardes des de les especificitats del moment històric en què es produeixen i, per tant, des de la construcció del noucentisme i la reacció contra el noucentisme. Per tant, tenia sentit presentar-ho de manera conjunta, que és una de les novetats del volum. Però tot i així, en l'explicació d'aquestes coses que havien quedat més o menys ben fixades en l'Ariel, també hi ha novetats. El modernisme és explicat per la Margarida Casacuberta i ho fa d'una manera, diguem, resseguint més històricament els debats a partir de l'evolució que hi ha en les revistes literàries, com es van succeint una darrere l'altra replantejant el moviment modernista. Hi ha una mirada més literària, menys ideològica, en la concepció general del moviment, amb una voluntat d'integrar-la més en una sèrie d'explicacions del fenomen a nivell europeu que s'han produït a principis del segle XXI. Després hi ha una altra novetat, que és, per exemple, l'explicació de la narrativa durant el noucentisme, que això ho explica l'Antoni Isarc, integrant-ho a partir de les recerques que havia fet Jordi Castellanos, integrant-ho amb el que passarà després amb el debat sobre la novel·la als anys 20-30. És a dir, aquest debat es produeix pel lloc que havia ocupat la narrativa i especialment la novel·la en el noucentisme. Aleshores, calia explicar molt bé aquest lloc tenint en compte el que passa després perquè s'entenguin bé totes les peces. I això és una mica una altra de les novetats que hi ha en el volum. Després, les avantguardes. Jo vaig fer el capítol sobre les avantguardes i ja ho explico. Clar, la recerca de Moles respecte a les avantguardes va ser titànica. Ell ho va anar trobant tot el que feia d'avantguardes, ho va anar trobant, ho va anar reunint, em va fer una gran antologia i, per tant, tot parteix d'allà. Però és veritat que després un deixeble seu, en Josep Maria Balaguer, un alumne seu,
va repensar tot això, és a dir, la recerca empírica havia estat ja feta, però ell ho va repensar tot i va detectar algunes peces que no encaixaven en l'explicació d'en Moles, i el que he fet doncs, és reprendre aquesta explicació a partir de les precisions que havia fet en Josep Maria Balaguer. Per tant, queda una cosa relativament innovadora. I després va al capítol de Carné, també el vaig fer jo al volum 6, i crec que és una cosa bastant nova, perquè era la meva tesi doctoral i vaig aportar unes coses noves, a partir també de les recerques que havia fet tant jo com a partir de Josep Maria Balaguer sobre el postsimbolisme. Aleshores, bé, era un volum difícil de fer perquè hi havia poca novetat per introduir, però calia reexplicar-ho, adaptar-ho a les recerques contemporànies, introduir algunes novetats, i crec que és el que hem fet. I després hi havia el volum 7. El volum 7 era més fàcil i alhora més difícil. Més fàcil perquè aquí què és nou? Tot. Tot. Per tant, fantàstic. Però problema. Si tot és nou, doncs hem de començar de zero i això és un problema. Un problema, una dificultat, que és precisament la il·lusió que ens feia. És la joia de la corona per nosaltres. Aleshores, Tot, home, sí, el període està explicat a l'Ariel, a l'altra història de la literatura, no és que no se'n digui res, però era molt, molt pròxim encara, i hi havia hagut poca recerca. I aleshores és un període que, si mireu l'Ariel, doncs sí que s'hi llencen idees i conceptes que aquí recollim i que han recollit les recerques posteriors, però està tot bastant desarticulat. Pràcticament els capítols són noms d'autors, és una acumulació d'explicació de noms d'autors que és allò que no volíem fer. Nosaltres volem explicar el període a partir de les formes, la història de les formes, els debats, les poètiques, els processos generals. I això sí que no estava fet. Aleshores, és realment la primera vegada que s'articula com a explicació de període històrica i no de llista d'individus o d'idees generals sense massa recerca. Aleshores, hi ha hagut molta recerca durant molts anys, calia explicar-ho tot, integrar-ho tot en una recerca general, i ha estat, doncs, complex. N'estem molt contents, perquè com a mínim ara hi ha una explicació general de l'època en termes històrics del que he dit, en termes d'una història general de la literatura. Aleshores, què hi trobarem en aquest volum, set, precedit del 6, el 6 tenim modernisme, aquesta continuïtat que es dona, modernisme, noucentisme, avantguardes, però després el 7, tots els processos que es desenvolupen gràcies al fet que el modernisme i el noucentisme el que fan és construir la cultura i la societat catalana moderna, es donen la base de tot el que passarà després. De manera que el 7 el que fa és desenvolupar l'explicació de tot allò que succeeix a partir de les bases establertes pel modernisme i el noucentisme. Hi ha el capítol de poesia que s'explica el postsimbolisme, que de fet és una poètica que es genera dins del noucentisme. L'any de canvi, ho havia dit Riba sempre, és el 1914, que és en ple noucentisme. Llavors aquí tenim explicada la poesia, diguem, des del 1914 fins al 59 i una mica més enllà, els processos que van més enllà iniciats aquests anys. Després hi ha explicat el teatre, que és un altre capítol realment innovador de la Núria Santamaria, una explicació general del teatre de l'època ben feta. El canvi gran en el teatre es produeix el 1917, que encara és en ple noucentisme, desmarcat del noucentisme, però és quan comença a fer-se temporades de teatre català, el Romea, sobretot a partir de l'èxit de l'Auca del senyor Esteve de Rossinyol. Per tant, el procés del teatre que s'explica aquí comença el 17, que és en ple noucentisme, és a dir, és aquesta complementarietat constant que hi ha entre els dos volums. Després hi ha explicats els debats sobre la novel·la a partir del 24, en aquest nou volum, que ja ho he explicat una mica, es generen a partir de la situació creada pel noucentisme. I alhora, als anys 20-30 es desenvolupen les avantguardes que queden explicades en aquest volum. Per tant, és aquesta complementarietat constant entre els dos volums. Què passa? Després d'aquests anys 20-30, que hi ha aquests processos, hi ha la guerra, l'exili i el franquisme, que marquen un trencament, i tradicionalment marquen un trencament literari. Tradicionalment. Nosaltres vam veure que no. A partir de les recerques del grup de Jordi Castellanos, del grup d'estudis de literatura catalana contemporània, s'havien centrat sobretot en els anys 20-30 i 40 i 50. Què passa? La guerra suposa un trencament en l'organització de la cultura catalana, sense cap mena de dubte, un trencament total, més que la guerra, el franquisme, un trencament de les estructures que hi havia, les plataformes, les institucions, tot queda suprimit pel franquisme. Ara bé, en termes literaris, hi ha una continuïtat, és a dir, els autors continuen sent Carles Riba, Josep Carné, J.B. Foix, Joan Vinyoli, que ha començat als anys 30,
Puig i Ferreter, és a dir, hi ha una continuïtat dels autors i les poètiques, Mercè Rodoreda, Josep Pla, hi ha una continuïtat clara, i de fet l'argument de la continuïtat és el que s'esgrimeix constantment en la cultura catalana durant el franquisme. El que hem de fer és donar continuïtat a la cultura, a això que hem construït als anys 20-30. Des de l'exili, no és tant l'argument de la continuïtat, però que bé insisteix molt, hem de continuar amb aquesta construcció qualitativament suprema que hem aconseguit als anys 20-30. Per tant, hem de continuar fent allò que estàvem fent. Diu Carné, el que no podem fer ara és, com que ens exilien i ens prohibeixen escriure en català, el que no podem fer és tornar al Puig parla català, Déu-li-do glòria, i passar com a bona literatura qualsevol cosa perquè està escrit en català. Això no ho podem fer. El que hem de fer és continuar amb aquesta construcció qualitativament suprema que havíem aconseguit. Per tant, hi ha constantment aquest argument de la continuïtat i, de fet, les poètiques, les idees generals sobre la literatura continuen des d'un nou context, amb noves justificacions, que és el que s'explica, però continuen. I per tant, vam considerar que era important incloure els anys 20-30. Els anys 20-30, lligar-los amb els 40-50. Llavors, què passa amb aquests anys? Doncs això, de fet, són els anys que s'ha dit de l'edat d'or de la literatura catalana, això ho diu en Joan Triadú, però sí, podem convenir que són els anys en què l'aportació de la literatura catalana a la cultura universal és la màxima, perquè realment el que es fa en la literatura catalana durant aquests anys és iniciar processos dins de la cultura universal, no rebre-la passivament, no continuar-la, no veure què es fa fora i intentar fer el mateix, no. El que es fa és posar-se, els escriptors es posen al capdavant de la literatura universal i les aportacions són de primer ordre. El postsimbolisme es crea bàsicament en la literatura catalana i és una resposta a la situació de la literatura europea dels anys 10. I el primer a proposar aquesta nova poètica és Josep Carné. Carles Riba és dels primers i conflueixen T.S. Eliot, Paul Valéry, William Butler Yeats, que també és dels primers, Giuseppe Ungaretti, poetes de tota Europa, conflueixen en aquesta poètica que els primers a plantejar-la són autors catalans. El mateix passa després amb les transformacions de la novel·la. Això potser en parlarà més de Maria Campillo. Sí, ja acabo. La modernitat tardana, això que els anglesos en diuen late modernism, no? I que n'estan tan orgullosos, doncs també té Espriu un dels seus primers i principals representants de tot el món. Hi ha un canvi de paradigma literari total i brutal que produeix Joan Brossa i que és un canvi absolut i primordial a tota l'Europa de l'època. Hi ha el fenomen Rodoreda, que Maria Campillo explica molt bé en el volum i que potser ens en parlarà una mica. I una altra de les coses és el grup de Sabadell. I acabo amb un minut sobre el grup de Sabadell i Pere Quart. Grup de Sabadell i Pere Quart. Pere Quart és un dels primers, gràcies a aquestes teoritzacions que fa el grup de Sabadell, a trobar una alternativa a la poètica postsimbolista, que és de fet la poètica referencial de l'Europa de l'època. Pensem en un poeta famós de l'Europa dels anys 20 i és postsimbolista. T.S. Eliot, Paul Valéry, Giuseppe Ungaretti, tots els noms que venen al cap són postsimbolistes, Rilke, tots són postsimbolistes. I als anys 30 es comença a buscar alternatives i es fan crítiques al postsimbolisme. I un dels primers a fer-los i a trobar una solució en poesia és Pere Quart amb Les decapitacions, que és un llibre que li costa molt, el treballa molt, recull poemes diversos que tenia i que realment el que planteja és una sortida a unes demandes literàries d'una època diferent. I si voleu saber una mica més, doncs realment hi ha bastantes pàgines dedicades a Les decapitacions i a Pere Quart perquè realment introdueix aquest canvi, no perquè sigui de Sabadell, no perquè sigui Joan Oliver, perquè no ens interessa ni el lloc concret on van néixer ni els individus, sinó la transformació d'aquesta cosa col·lectiva que és la literatura. I efectivament el grup de Sabadell i Pere Quart van suposar una transformació molt gran i molt important a nivell europeu i aquí queda explicada. I ho deixo aquí per mi. Gràcies, Jordi. Per acabar, comptem amb la Maria Campillo, professora de literatura catalana contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona, vicedirectora del Centre d'Estudis sobre les Èpoques Franquista i Democràtica. No sé si continues vigent com a... Ja no soc vigent, ara soc jubilada. Però treballo tant que és com si no ho fos. Sí, sí. Això és com una essència, eh? És per tota la vida. Vull dir que, per tant, i ella ens parlarà dels apartats de la narrativa dels anys 30, de la literatura de la guerra i l'exili i de Mercè Rodoreda. Gràcies. Bé, gràcies a l'Anton Carbonell per muntar aquesta presentació que pot retre, diguem-ne, compte
d'una feina de molt de temps i que és bo de presentar-la també gràcies a la llar del llibre i gràcies a vosaltres per ser aquí. Bé, a mi d'una banda em fa moltíssima il·lusió ser aquí, de l'altra em produeix una gran tristesa perquè jo no hi hauria de ser aquí, sinó que hi hauria de ser Jordi Castellanos, que és el que va pensar aquests volums. Però també penso, d'una altra banda, que sí que estaria content de veure que amb tots els petits entrebancs, no sé què, ho hem fet. És a dir, al final han pogut sortir i aquí, a més, hi ha, si mireu això que deia, les notes no a peu de pàgina, pràcticament no n'hi ha, sinó les referències en els dos volums d'en Jordi Castellanos, veureu fins a quin punt és un punt de referència per tothom. Clar, aquí s'ha parlat de les dues històries. Ja en Jordi Castellanos ja no hi és, havia de fer alguns capítols, sobretot del modernisme. Dels antics de l'Ariel quedem en aquests dos volums els vells, que són en Josep Morgades, l'Enric Gallén, molt especialista en teatre, i jo mateixa, però en capítols diferents, perquè es veu que sempre em posen deures nous. I aprofitant que estic jubilada i per tant m'han tocat tot de capítols que són també de la meva especialitat però que no és la postguerra i altres capítols que feia en la història de l'Ariel. Però en canvi, aquí, en aquesta nova història de la literatura, s'incorporen, tu has fet una presentació magnífica dels volums, jo parlaré també d'alguns autors i sobretot d'algunes autores, mira. Clar, aquí fa molt de goig veure els alumnes de diferents generacions d'en Jordi Castellanos. Ja no només els més grans dintre dels alumnes, com poden ser en Jordi Marrugat, la Margarida Casacoberta o la Neus Real, sinó els més joves com en Toni Isaac o en Marc Comadran, que no només han estat, que ja han estat també alumnes meus, perquè que fan uns capítols magnífics. També volia destacar el paper de les redactores, una diferència amb l'Ariel, amb el volum de l'Ariel, és que aquí hi ha moltes dones que a partir dels anys 80... Més de 20 en tota la història. Sí, ho dic perquè de vegades algun periodista amb aquella cosa doncs pregunta per segons quines tonteries i dius, miri, s'ho llegeixi. Perquè, a més, en molts capítols, com és Margarida Casacoberta, que fa un gran paper, una de les Neus Real, que és una autora que en aquests moments és l'especialista més gran sobre literatura de dones d'aquest país, i més gran i més informada, és a dir, que no està per la tonteria del políticament correcte, sinó per quin ha estat realment el paper de les escriptores en aquest país. O una noia molt joveneta, no tan joveneta, però bueno, aquesta alumna meva sempre la veig molt joveneta, l'Olivia Gasol, que fa un espriu clavat. Bé, jo també tinc una sèrie de capítols. A veure, hi ha una diferència que sí que volia parlar i que fos un moment, després ja m'hi posaré un moment amb la narrativa, però volia parlar de la diferència entre, com a, diguem-ne, representant dels redactors de l'Ariel i dels redactors de la nova història de la literatura, i és que dintre que la història de la literatura moderna de l'Ariel, és a dir, els volums a partir del modernisme, tenen realment una modernitat, incorporen les lectures, però tenen una cosa més conservadora, també fins i tot de format. És a dir, hi ha més vida i obra, que ja depèn dels autors, hi ha més interpretació o no, però és més convencional, mentre que aquí se'ns va dir des del començament que el format fos d'assaig. I això ho veureu perquè molts capítols
no comencen a la vida, de no, sinó que comencen a partir d'un poema de Paul Valéry, és a dir, que tenen un format assagístic que no vol dir que no es digui tot. L'assaig no vol dir que sigui menys rigorós, sinó que potser, per comptes de dir totes les obres, i això a mi m'ha passat, o sigui, jo què sé, en el tros del Puig i Ferrater, no? Jo no començo per un ordre, perquè a més jo sé que en el tros del Gallen sortirà el teatre del Puig i Ferrater i que la Margarida Casacuberta, en el volum 6, n'ha parlat respecte a la narrativa modernista. A mi, el Puig i Ferrater que em toca és el Puig i Ferrater dels anys 20-30. I per tant, i sí que surten les obres, però no surten ni en l'ordre, surten depèn del model estètic que estic parlant i amb un format més assagístic. Això vol dir que el públic pel qual va adreçat aquesta història de la literatura és un públic menys, potser menys escolar, però també un públic que jo diria bàsicament es divideix en dos. Un, els estudiants de diversos graus. Els estudiants de diversos graus, em refereixo als estudiants lliures i rebels, naturalment, en el sentit de que són els estudiants que contra tot pronòstic, contra la seva família, contra el sistema, contra els rectors de les universitats, han decidit no ser informàtics ni dentistes, i que són les coses que donen diners, i dedicar-se a una cosa en teoria de tan poc profit com els estudis humanístics i els estudis literaris. Aquests estudiants trobaran aquí un... perquè cal un respecte als estudiants, i que, vull dir, a la gent que intel·lectualment vol navegar una mica, trobaran, doncs, això que ara el Marrugat us deia, un tipus de debat intel·lectual que no és simplista, que no pretén enganyar amb collarets de vidre de colors dient és que aquest senyor, això és així, i era així perquè els modernistes eren els docentistes, i després, o sigui, aquesta simplificació que falta al respecte a l'estudiant perquè considera que no és capaç de veure la complexitat de les coses, i la complexitat és allò que fa rica una cultura. Per tant, un públic és aquest, el dels estudiants, i l'altre és de la bona gent, el públic de la bona gent. Què s'entén per bona gent? Bona gent és totes aquelles persones que sou aquí i que no sou estudiants, que vol dir gent que sap que pertany a un país en què la identitat cultural i literària és importantíssima i que, per tant, a més de les coses que normalment s'han de fer, d'anar a manifestacions, etc., que també s'han de fer, però que, sobretot, el país s'aguanta i s'aguantarà si aguantem una identitat cultural i una cultura literària forta. Jo, quan de tant en tant veig segons qui parlant en segons què i dient Palau i Febrer, perquè no saben què és Palau i Fabra, i és un exemple real, doncs, mira, no... Sí, no el volia dir, però nosaltres, com a identitat cultural, la literatura té un paper absolutament fonamental, i, per tant, la bona gent és també tothom que, sense necessitat de fer un examen o de retre compte de no sé què, té la curiositat de saber això que estem dient aquí. És a dir, què va aportar en Pere IV en el seu moment dins la cultura europea i, per tant, quina novetat ens representa. Per tant, en aquesta història de la literatura no trobareu tòpics i no trobareu simplificacions. Es tracta de tractar el lector adult com si fos un públic adult, inclosos els estudiants. Aquí hi ha molts especialistes que realment han treballat molt sobre diversos camps. Com que potser has dedicat una mica més al volum 6,
Jo destacaria un parell de coses, perquè veig que no tenim massa temps, però destacaria un parell de coses del volum 7, com a novetats. Perquè, clar, a veure, un problema potser dels volums de l'Ariel és que hi ha una part de la poesia que en aquell moment, per diverses circumstàncies, no va quedar ben resolta, que és tota la qüestió de la poètica, del simbolisme i del postsimbolisme, és a dir, de tota l'organització de la poesia catalana al llarg del segle XX. Aleshores, encara que ara el Marrugat em vulgui matar, diré que l'apartat de postsimbolisme és espectacular, és impressionant. Qui vulgui saber què és el postsimbolisme, que no és una cosa fàcil, però que és una cosa que es pot entendre si està ben explicada. Perquè això de que hi ha coses molt difícils que no es pot entendre és faltar al respecte al personal. A veure, tot es pot entendre, encara que sigui complex, precisament perquè és complex, si està ben explicat. I això, per exemple, els capítols de la poesia que comencen en el 6 i que després tenen el desenvolupament en el 7, i els capítols dedicats a Josep Carner, a Carla Riba i també a J.B. Foix, que el fa en Bell, no, en aquest cas no se'm ha robat, són capítols que expliquen molt bé l'edat d'or de la poesia catalana. És a dir, quan després exageraran, en Gabriel Ferreter diu és que només se salva la poesia perquè la narrativa, que és, evidentment exagera, però vol dir exactament això, que sense la poesia no tenim aquesta articulació cultural que dona l'empremta durant aquests anys. Clar, després hi ha una altra cosa, que és el que he dit que una mica que explicaria i que no tinc de temps, però és igual, perquè ho dic molt de pressa, que és tota la qüestió de la novel·la. S'ha parlat dels debats de la novel·la, s'ha parlat... aquí ja comença el volum 7 per un capítol que és la diversificació de la vida cultural i literària. Perquè, clar, el modernisme i el noucentisme i l'avantguarda tenen, això que dèiem, tenen un títol. Tenen un títol i fins i tot a nivell divulgatiu sabem que... Ara, què passa? Després és la confusió en què passa després, perquè no hi ha una única tendència. És a dir, precisament és un edat d'or perquè en els debats el que s'està explicant és que hi conviuen models i tendències literaris molt diferents que debaten entre ells, que amb una premsa molt rica en pàgines literàries molt serioses s'estan tirant de vegades amablement, si voleu, o no tan amablement, els plats pel cap, però clar, quan el senyor Joan Oliver li diu al senyor, diu que el senyor Puig i Ferreter no té sentit de l'humor i que sense sentit de l'humor no es poden dir mai coses serioses, vol dir que estem parlant de models molt diferents que estan, que conviuen, és a dir, que a partir de la conferència d'en Riba sobre una generació sense novel·la, hi ha un any que començo cada, com que és un model assagístic, puc fer el que em doni la gana, començo sempre pel 25, tots aquests autors, perquè sempre hi ha una cosa al 25 que és denotativa. Per exemple, la recuperació dels antics autors modernistes que reapareixen amb un altre sentit diferent de com havien actuat al començament de segle, després de tota la crisi que han passat, però que reapareixen amb unes formes autobiogràfiques que donen novel·les molt impressionants, és a dir, tota la segona part, la segona vida d'un Puig i Ferreter, d'un Prudenci Bertrana, d'un Pere Coromines, és a dir, tota la reaparició dels narradors modernistes, que és com un realisme reconsiderat, que contrasta, per exemple, amb la novel·la psicològica,
que té alguns trets d'aquesta dels models modernistes, però que és completament renovada, perquè entre altres coses les traduccions dels models psicològics que s'estan fent a fora han tingut una recepció enorme aquí. Pensem, l'altre dia ho dèiem amb no sé què de la ràdio, la traducció de Mrs. Dalloway del César August Jordana es fa en català només 5 anys després de l'original anglès, ni en castellà ni en portuguès, és la primera traducció peninsular. Clar, tot això, què vol dir? Que no és un fenomen aïllat, que tot això reverteix en els models de discussió sobre el monòleg interior, en els models de discussió també sobre la literatura de les dones, que molt sovint són dintre d'aquesta tendència de la novel·la psicològica. I aquí tenim des d'un Carles Soldevila, des d'un Miquel Llor, des d'uns inicis de Xavier Benguerel i les escriptores republicanes, que això a l'Ariel com a capítol no hi era, igual que tampoc no hi era ni la guerra ni l'exili com a capítol. Clar, les escriptores republicanes tenen una importància enorme perquè fan un tipus de novel·la i proposen també un tipus de solucions formals. I aquí hi ha els inicis de Mercè Rodoreda. I tot això conviu amb el grup de Sabadell, amb la narrativa del grup de Sabadell, que troben que els modernistes són pràcticament uns bàrbars. Jo faig els tres models, i tots tres queden molt explicats, però que tots tres, doncs clar, els modernistes troben que els senyors aquests de Sabadell tenen un humor que ells, que són tan transcendents, doncs els hi costa d'acceptar, i els del grup de Sabadell naturalment troben que els modernistes tenen un nivell de transcendència que amaga els veritables problemes de la realitat moderna. Per tant, aquí sí que hi ha un joc, un joc que a partir de la narrativa de Joan Oliver o de la novel·lística de Francesc Trabal dona molt de si, també per les discussions dels models i per les afinitats amb determinats models europeus. Per tant, per no passar-me, perquè ja potser voldreu fer alguna pregunta, si dic aquests dos exemples, és a dir, per què, quines solucions, què trobareu aquí que no trobareu en la història antiga? Jo com a redactora de les dues, home, la poesia evidentment té un desenvolupament enorme, la narrativa dels anys 30 està vista, com dèiem, arrugat des de els models i tendències estètiques, no des d'uns autors que dius la vida i l'obra, etc. Bueno, aquí sí que he fet una transgressió amb això de les vides i les obres enorme. Aquí sí que he fet la meva pròpia rebel·lió, i és que he fet el capítol de la Rodoreda i en cap lloc no dedico ni una sola ratlla als potents, allò que a França en diuen a la premsa groga, amb qui lliga amb qui, amb qui s'enfada amb qui perquè no sé què, i per tant de la biografia només m'interessa allò que té a veure amb la literatura, és a dir, evidentment és una escriptora que s'exilia i això té una importància enorme, i és una escriptora que es mou en els anys 30 a partir del club dels novel·listes i que es mou durant la guerra a partir de la institució de les lletres catalanes, i aquestes coses biogràfiques són les que ens interessen, les altres no, perquè de collarets amb pedretes de vidre ja en tenim una mica el pap ple. Per tant, he fet, mira, m'he permès, he pensat que els que volguessin saber més coses de la biografia ja anirien als 3.500 biografies existents sobre Mercè Rodoreda, i que potser els estudiants i la bona gent el que voldrien saber preferentment és per què és una de les primeres figures literàries de tota Europa, ja no dic de Catalunya, sinó de tota Europa. És a dir, quina és, per què, diguem-ne, la cosmovisió
que plasma al llarg de tota la seva obra. I aquí no faig distincions sobre les preteses etapes. Jo ja entenc que les, que clar, que la gent ha de vendre llibres i clar, que l'editorial fa el que vol per vendre llibres, però la veritat ha d'anar per davant de tot, i la veritat és que no hi ha unes etapes que facin que La plaça del diamant sigui una novel·la de Terrats i Coloms i La mort i la primavera una novel·la per a intel·lectuals de segon grau. La cosmovisió de la Mercè Rodoreda és idèntica des de que comença a escriure a la postguerra fins que acaba d'escriure. I a més, aquestes obres no tenen una successió en el nivell de la publicació, perquè són escrites, moltes d'elles, paral·lelament, i la seva publicació no és no té res a veure amb els moments de l'escriptura i amb els problemes de les escriptures, que molt sovint a l'inrevés tenen unes afinitats que fan que determinats contes tinguin a veure amb la poesia, que la poesia tingui a veure amb La mort i la primavera, que amb La plaça del diamant, i que tot plegat pugui retre compte de quin monstre, en el bon sentit del terme, va ser aquesta autora. Com que ja està enquadernat i ara no em poden dir res, aquí també vaig fer una trampa, perquè abans ha parlat dels caràcters, perquè aquí hi ha hagut un enclar, aquí s'havia de dir molta cosa i clar, teníem uns caràcters, i per molt que siguin els de l'Ariel, que també va ser un problema, doncs sempre t'has de senyar uns caràcters. Aleshores la servidora ha fet una trampa, ha distribuït la seva Rodoreda en tres en llocs diferents. Un ja anava així previst per en Jordi Castellanos, que és la preguerra, va amb les escriptores republicanes, La cosa de l'exili, La enxufada a l'exili, i així m'ha quedat totes les meves pàgines que em corresponien per explicar la postguerra. Té una unitat, perquè la postguerra té tota l'escriptura de postguerra de Rodoreda, té una unitat diferent que la Rodoreda anterior. Fins i tot la revisió de l'Home, que diguem-ne que és la peça més considerable de la producció anterior. I després, respecte als models i als gèneres, dintre de la mateixa Rodoreda, tots els gèneres estan connectats. O sigui, el cont, la narrativa curta, la novel·la, les novel·les i la poesia tenen totes elles una relació, perquè estem parlant del món literari d'una autora, d'una cosmovisió, i no pas de fragmentar el que és la intel·ligència d'una persona en petits espais segons els moments de la recepció o les lectures de la recepció. He posat aquests dos exemples perquè per dir-vos que podíeu trobar que us portés a llançar-vos naturalment sobre aquests dos volums immediatament, comprar-los pel dia del llibre, regalar-los a tothom que se senti bona gent, i res més, agrair-vos a tot això que fareu en pro de la cultura d'aquest país, i podeu fer alguna pregunta perquè deuen quedar 5 minuts si és que en queda. De tota manera, exacte, obrim un torn de preguntes, per tant, si voleu demanar qualsevol tipus d'explicació, fins i tot discussió sobre el que s'ha anat dient, doncs endavant. Sé que és una mica tard, i que per tant, potser algú de vosaltres voldria dir-ne alguna. Us han deixat ben convençuts. D'on real, a la llibreria. En un moment que la... No, he respectat si hi havia pregunta, Atès que no. Jo no sé, només voldria fer una precisió perquè no sé si ha quedat clar, però que em sembla fonamental en quant al concepte de treball col·lectiu. És a dir, l'estratègia que tenen les coses. I jo volia fer referència a que quan hem dit, és a dir,
quan hem dit que el concepte de la confrontació de cadència a la Renaixença ha quedat ja superada històricament, no sé si això ha quedat clar. I el fet de dir que el volum 5-4 és el que parla de renaixement, barroc i il·lustració. Per tant, ja no som decadents, som renaixentistes, barrocs o il·lustrats. Però això no és que... la importància està que una història general certifica el que els historiadors anteriorment ja havien acordat. És a dir, li dona la legitimitat. No és que aquesta història ho aporti per primera vegada, recull allò que ja fa, jo he esmentat a partir del 61, Moles, de que aquest concepte estava en revisió. Però els conceptes, perquè queden històricament fixats, han de tenir l'espai, el lloc i el referent. I una història és el lloc, l'espai i el referent. Per tant, es discutia que aquest concepte entre els especialistes quedava superat, però no s'havia certificat com un element comú. De la mateixa manera que el que ha dit el Jordi Marrugat, abans sempre tots ho hem sentit, la dicotomia no ho sentim al modernisme, i el fet de que s'introdueixi avantguarda, estratègicament en el títol, transforma la visió d'una etapa. Per tant, aquests conceptes no són, no és gratuït la paraula, són absolutament intencionats per produir un efecte de lectura i una interpretació de l'anàlisi històrica. Això és el que jo volia dir, que quedi clar que nosaltres recollim el que els historiadors, el mateix Comas que Ariel és Ariel, en canvi té un llibret petit de dopeça, insignificant teòricament, en el lloc ja parla del renaixement i barroc. Per tant, el mateix Comas en el seu moment ja havia reflexionat. Ah, i llavors una història ho recull, ho certifica, i a partir d'aquí ja queda certificat històricament que el concepte de la dicotomia des que havia començat el XIX ja queda superada per una interpretació diferent. Això és com la història evoluciona a partir de les aportacions que els diversos moments i llocs i noms van fer. Era certificar això, recollir el treball col·lectiu, que em sembla que és el que l'avança també. Molt bé. Moltes gràcies als tres. Crec que hem après molt avui, escoltar-los, i jo ara us animo a que compreu el llibre, evidentment. Aquí teniu la llar del llibre, que ens ha portat volums. Aquest volum, la Maria ho ha remarcat, és una obra assagística, o sigui, té aquest valor afegit de que no solament tens la història de la literatura catalana, sinó que tens aquest component de discussió, de comentari, no?, que t'enriqueix moltíssim i que et fa millor lector, sens dubte. Vull dir que és una de les coses que, llegint aquesta història de la literatura, acaba sent millor lector. I d'això es tracta, precisament. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins una altra.